No us puc veure ni sentir, però el vostre escalf i la vostra estima m'arriba a través d'aquestes parets. Només us puc donar gràcies, moltíssimes gràcies, perquè sé que treballeu sense defallir per Catalunya i per la llibertat. Us estic immensament agraïda i em sento orgullosa de vosaltres, perquè sempre hi sou i sé que sempre hi sereu. Sempre he defensat la llibertat d'expressió. Sempre he defensat la sobirania del Parlament de Catalunya. I mai no he acceptat la censura. Mai no he acceptat que ens diguin de què podem parlar o de què no podem parlar. O podem debatre o no podem debatre. Mai no he permès que decideixin per nosaltres. Això ho asseguro jo, que va així la cosa. Per això, el nostre judici serà la prova que demostrarà les injustícies dels tribunals espanyols i cadascuna d'aquestes injustícies reforçarà la nostra causa, que és la causa de la llibertat i de la democràcia. Estic convençuda que ens en sortirem. Superarem aquests moments tan complicats com hem superat d'altres, de més difícils i més durs de la nostra història. I ens retrobarem en llibertat. Visca Catalunya!